la ciència el que més m'agrada és el poder de descobrir alguna cosa. Quan fem coses físicament, doncs m'agrada, em diverteixo molt. Espero poder fer medicina. M'agradaria fer alguna recerca, Reduir la contaminació del medi ambient. millor tractament de malalties greus com el càncer o l'Alzheimer. A mi m'encantava Marie Curie. La Jane Goodall. Marie Curie. La meva doctora, per mi i per tots els malalts de malalties neuromusculars, que es diu Francina Monell. És increïble que ens dongueu aquesta oportunitat de portar la il·lusió a les nenes, a les futures científiques, que puguin saber que el món és seu. I aquest és el missatge. Que us animeu, aquelles que en tingueu ganes i que sentiu una vocació científica, a fer ciència. Que no us deixeu emportar per papers preestablerts, us toca fer el que vulgueu. I és molt important, si teniu vocació científica, us dediqueu a la ciència i que feu aportació.